Hola, bona tarda. Bé, en primer lloc, moltes gràcies per ser aquí. Començarem la presentació d'aquest llibre, Els últims 100 metres, de Quim Torra. Primer, tres apunts, perquè ja el Quim m'ha dit no et passis, presentant-me, no. Només tres apunts. El Quim, en primer lloc, és un amic. És un amic. Vam entrar junts a la Junta d'Òmnium al mateix moment. Recordo que, com qui diu, el primer acte que vam anar va ser ja portar la pancarta de la manifestació de l'11 de setembre del 2012, no? I vam dir, això és arribar i moldre, no? I per tant, i després, amb tota la gent que hem configurat, doncs, les juntes d'Òmnium d'aquest temps, sobretot hem acabat tots molt amics, perquè saps que el moment ha fet que aquests llaços personals, doncs, sens dubte hagin penetrat, doncs, en tots, no? I per tant, el Quim, primer tot, és un amic, no? Ell és llicenciat en dret, escriptor, editor, ha estat el director del Born, de fet, és el director i l'ideòleg del que veiem ara al Born, ha estat president de Sobirania i Justícia i d'Òmnium, i des del 2015 director de la revista Catalunya, que aquesta setmana o la setmana passada vau rebre la Creu de Sant Jordi. La gènesis d'aquest llibre, recordo que després del 27S, després de que tot aquell neguit que es va passar i les primeres setmanes de juliol i etcètera, etcètera, que algun dia el Quim ho podrà explicar en un altre llibre, tot això, perquè tot no m'ha fet entrar. Després del 27S i amb l'eufòria vaig trucar un dia al Quim i dic, Quim, veiem-nos, perquè podríem fer alguna cosa, podríem fer algun llibre sobre el procés. No? I aquí vam quedar a dinar i vaig dir, mira, ens falta un llibre sobre el que ha de ser això, que vam dir aquelles mateixes paraules, els últims 100 metres, el que ha de ser la darrera part del recorregut, no? I el Quim va dir, vinga, ens hi posem. I això devia ser a començaments d'octubre, em sembla, pocs dies després del 27 de setembre. No? A partir d'aquí, doncs, vam anar parlant, bé, escolta, això ja tinc l'esquema al cap, però clar, les circumstàncies polítiques no ajudaven, i el mes de desembre ja estàvem espantats. Vam dir, si no arriben a un pacte, potser no tindrem llibre, perquè, esclar, com explicàvem, els últims trams, els últims metres, doncs, sense haver un pacte, no? I l'epíleg del llibre que el Quim dedica a la Muriel, doncs, com la Muriel sabia que el Quim estava fent el llibre, li deia, tranquil, Quim, ho explica clarament a l'epíleg, hi haurà pacte i hi haurà llibre. Al final jo penso que van fer el pacte perquè el Quim pogués fer el llibre. Sí. L'endemà signarà el pacte de govern i l'endemà ens tornem a trucar i el Quim realment ja tenia el llibre al cap i ràpidament, doncs, ja el van fer per poder-lo sortir i fer la campanya de Sant Jordi. No? La idea era aquesta d'explicar aquest tram final, aquests últims 100 metres, i vam voler posar aquest símil atlètic. No? El Baños, en la presentació a Barcelona, va dir que potser hauríem d'haver posat que és l'última rampa d'un coll de muntanya. No? Jo crec que el símil és el mateix. Clar, si el Baños corregués una marató, sabria que els últims trams, els últims 800 metres, són eterns, són llargs, són molt pesats, i per tant és el mateix. No? I una miqueta fent amb el símil, ja que estem a Valls, imaginem-nos d'aquí un mes i una setmana els que puguem o anem a córrer a la pujada de Miramar, doncs clar, seria aquest tram que queda entre el poble de Miramar i el Montlló, no? Que el veus allà mateix, quan fas el temps el veus allà mateix, dius, ara ja hi soc, però et queda aquest últim tram que dius, està amb, hi tiraré una pedra i farà cap a la Creu de Miramar, però no, es fa llarg, no hi ha manera d'acabar, i sobretot que és una miqueta la sensació que a vegades tenim ara, que sembla que no avancem, perquè fem les passes curtes, perquè estem cansats, perquè hem fet molt de recorregut, però també m'agrada veure, quan fas el darrer tomb a Miramar, el darrer tomb, veus el camp de Tarragona baix, i dius, ostres, he sortit d'allà baix,
i ara estic aquí. I per tant també ens convé en aquest moment en què estem de tant en tant fer una mirada cap enrere i dir, ei, que venim d'allà, eh? Que el recorregut que hem fet és molt important. No, però esclar, els hem d'acabar fet i són els últims 100 metres molt, molt feixucs en aquest sentit. No? També els hem de fer bé, no sigui que ens passi allò que a vegades hem vist amb les Olimpíades, no? Que hi ha un pobre xicot que ha passat 42 quilòmetres corrents i just arriba a la recta de l'estadi o dins l'estadi i allà cau desplomant, no? Això no ens ha de passar. O deixeu-me fer un altre símil en aquest sentit que va passar res, fa 4 setmanes, no? Amb les carreres d'això de les motos, el Gran Premi d'Argentina, hi havia dos italians que eren del mateix equip, el Dovizioso i el Iannone, i van fer tota la carrera tots junts, tots del mateix equip, de l'equip Ducati. Jo sempre en aquell moment estava a punt d'agafar un avió cap a Bolònia, i havien corregut una carrera al Canyís de Superbikes, havien corregut i hi havia allà doncs, tot un munt de mecànics de Ducati mirant amb una tableta la carrera, no? Jo sabia que corrien i en sec vaig sentir un crit gros i insults a l'italiana, no? Que es van recordar de la mare d'aquest parell, perquè resulta que sent del mateix equip, després de fer la carrera tots dos doncs a tota pastilla, els dos arribaven al pòdium, els dos quedaven un segon i l'altre tercer, i volent-se avançar en un o l'altre, a l'últim tomb es van fotre per terra un o l'altre. No? Per tant, també una miqueta aquest civil també ens serveix perquè no ens passi a nosaltres que en els últims 5 metres, sent del mateix equip, no ens entreposem entre nosaltres. No? Bé, el Quim, doncs, per explicar els últims 100 metres, en el llibre també fa allò que diguem de quan arribes al darrer tomb abans del molló de Miramar, no? De mirar baix i mirar d'on hem sortit i mirar tot el recorregut que s'ha fet, no? Perquè si no ho contextualitza no pot arribar, per entendre's, a l'explicació final. No? Clar, ho pot dir el Quim, es diu aquest llibre no com un espectador del procés, sinó que el Quim ha estat un actor imprescindible del procés. I per tant, clar, diu coses, altres les se sobreentenen i alguna no la diu. Jo també ho entenc. alguna evidentment, precisament per no fer com aquests que xoquen entre ells, no? Doncs el Quim, que és una persona molt prudent, doncs alguna també se l'ha guardat per ell, per quan siguem grans, no? però l'explica com un actor del procés i per tant al llarg doncs, de tot el llibre doncs, també hi ha en el fons la seva vivència personal en el procés en diferents moments del procés, no? Tot això ho fa amb una prosa rica, amb una prosa culta. La veritat és que és un plaer llegir aquest llibre. Recordo quan me'l va enviar, que era un dissabte a la tarda, crec que me'l vas enviar, un divendres, sí, un dissabte a la tarda, no? Ja me'l vaig carregar ràpidament amb el PDF a la tableta i vaig començar a llegir, vaig anar a dormir tard i al matí li vaig dir, escolta, he avançat molt, però vull que no s'acabi perquè ho passo bé, perquè m'estava passant molt bé, perquè es llegeix realment molt bé amb un llenguatge cool, com és ell, d'una persona que ha llegit molt, que a més ha llegit molts personatges del periodisme nostre, doncs, del temps de la República, i això fa que constantment pot anar traient alguna d'aquestes frases d'aquests referents nostres. No? Per tant, reforça el que diu, el que ell expressa, amb constants cites actuals o d'altres moments. No? Bé, i en tot cas se li ha fet un pèl de presentació del Quim, un pèl de presentació del llibre, sense explicar-vos el llibre, que això és la feina que ha de fer el Quim. Quim, moltes gràcies per venir aquí a Valls. De fet, aquest local d'Òmnium l'havia d'inaugurar el Quim com a president d'Òmnium el 9 de novembre. Aquell dia, què va passar, aquell dia? Aquell dia, evidentment... Una petita declaració. Exacte, el Quim no va poder estar perquè havia d'estar representant a Òmnium, doncs, allà on havia d'estar, evidentment. I jo crec que ha estat també doncs, una bona manera doncs, de poder no fer aquella inauguració, però poder doncs,
estrenar doncs, el local que doncs, la gent de Valls d'Òmnium ja que els porten una intensa activitat doncs, des de fa 2 anys, no, Rosa? Un any i mig. Un any i mig, no? A mi em passa com això els últims 100 metres, que se'n fan llargs, ja no sé si... Doncs aquest darrer any i mig i que, sens dubte, doncs, poder recuperar Òmnium a l'Alt Camp ha estat doncs, una fita important. I per tant, doncs, Quim, endavant. Molt bé. Doncs moltes gràcies, en primer lloc a Rosa, gràcies per invitar-me a ser aquí. I no, la veritat és que no es va fer el pacte perquè jo pogués escriure el llibre, sinó que es va fer el pacte perquè el Jordi pogués editar el llibre que jo no va escriure. I efectivament el vam aconseguir-ho. Si no, en qualsevol cas d'aquells dies sí que un recorda l'optimisme, no? L'esperança, el somriure de la Muriel, en moments complicadíssims, i en els que, com sempre, ella tirava endavant, no? I mirava endavant. Sí, ens en sortirem, ho farem. I a més, després ja un cop, a més, certament s'havia arribat a fer el pacte, encara doncs, la setmana d'aquell maleït accident, doncs, que ella ja sabia que seria la presidenta de la Comissió del Procés Constituent, doncs l'alegria de també de tornar a estar en un lloc que se sentia útil, que pensava que serviria, i penso que és bastant el que tots plegats intentem fer en aquests 100 metres, no? I escolta'm, que puc ser útil aquí, doncs vinga, som-hi, o allà què hem de fer, no? És una mica la història d'aquest procés. Sí, la veritat és que hi ha una part de, i entrant en matèria, una part del llibre que efectivament, per si t'atreveixes a dir en un llibre que estàs corrent els últims 100 metres, que ens portes uns quants a darrere, no? I si a més comets l'atreviment de dir en la primera frase que la independència de Catalunya és irreversible, doncs penso que també t'has de prendre una mica la molèstia doncs, de justificar-ho. I hi ha una part important del llibre, gairebé la meitat del llibre, que intenta explicar el per què vam arribar al 27S, que per mi és molt important, perquè fins i tot prescindint de la meta final, el que és important és entendre aquests corrents de fons que ens han portat fins aquí. No? Ara amb la senyora Josefina, que aprofito per felicitar-la, perquè demà fa 95 anys, comentàvem doncs, que clar, que és gairebé un miracle, no? Que els catalans després de 1714, després de la guerra civil, doncs siguem avui aquí amb un gairebé 50% que vol la independència d'aquest país, i tot això s'ha d'explicar d'alguna manera, com és possible, com hem arribat fins aquí, no? Independentistes als anys republicans n'hi havia pocs. González Alba n'era un, però no hi havia pas masses independentistes aleshores. Per tant, què ha passat en la nostra societat com perquè ara, en el segle XXI, hàgim emprès col·lectivament aquesta aventura de dir anem a provar el que l'únic que fa molts anys, 300, que no hem provat, que és de ser independents. I si voleu, i molt breument, a mi se m'ha ocorregut pensar que sobretot el fet més important és una concepció, si voleu, ideològica, d'entendre que ja el catalanisme, com l'havíem considerat fins ara, des del punt de vista d'un moviment que sobretot volia, d'alguna manera, ajudar a estabilitzar Espanya, a reformar-la democràticament, a fer progressar tot el que podríem considerar doncs, l'estat espanyol, aquesta idea del catalanisme ja no ens serveix. I per tant, aquesta idea tradicional d'un moviment doncs, de reformista a Espanya i d'estabilització a Catalunya, i també, per què no dir-ho, de plataforma de mercat dels productes i de les fàbriques catalanes, tot això al segle XXI ja no ens serveix. Perquè arribem a la conclusió, tots plegats, de que el que necessitem és el domini i el control dels nostres propis recursos. Ja no ens cal modernitzar Espanya, el que ens cal és que nosaltres tinguem el control del que des de Catalunya generem. No? I aquesta és una constatació molt important, perquè és el corrent de fons ideològic que hi ha a darrere d'això, perquè si decidim que ja no som catalanistes, sinó que el nostre projecte és la independència de Catalunya, això té unes conseqüències molt importants, tàctiques i estratègiques també, perquè el catalanisme era un invent fins a cert punt diabòlic. El catalanisme era un xiclet que tu l'estiraves i mai sabies on començava i on acabava.
De fet, en aquest país s'han autodefinit catalanistes des del PP fins al PSC al llarg de la seva història. I potser en algun moment, sobretot el PSC, doncs, tenia raó de ser-ho, però on posàvem el límit en el catalanisme? Quina era l'aspiració final dels catalans? Si decidim que l'aspiració final és la independència, això ens porta tots plegats a unes determinades conseqüències. I sobretot a que aquest país es planta davant del mirall i ha de decidir si vol ser o no ser independent. Per tant, la solució és binària, és de sí o no. I això és part de l'origen de moltes trencadisses en molts partits, de molts canvis, de molta gent que finalment decideix, escolta'm, sí, sí, jo aspiro a aquest ple domini de la terra, aspiro a la sobirania plena dels catalans, que és el que ens permetrà, doncs, senzillament, tenir un país millor, perquè podrem tenir una sanitat millor, una educació millor, unes pensions assegurades, i la nostra llengua, doncs, no patirà el perill que pateix, no? Per tant, aquesta idea d'evitar la residualització, de sortir d'un cul de sac en el qual ens veien condemnats, per mi és molt important, i és la raó d'aquest atreviment de dir això és irreversible. Una altra de les raons molt importants, al meu entendre, és la transversalitat de l'independentisme. Això que a vegades, i ara ho tornarem a viure en aquests propers dies amb les eleccions espanyoles, això que a vegades es veu com una debilitat de l'independentisme, jo ho veig com una gran fortalesa. Mai havia passat que des de socialcristians fins a l'esquerra alternativa tinguéssim independentistes amb el gruix que tenim. Si mirem enrere, certament des de Carrasco i Formiguera a González Alba, doncs sí que hi havia independentistes, però no tenien el gruix, els partits polítics, la gent a darrere. Per tant, aquesta transversalitat per mi és un bé molt preuat i que hem de ser capaços de preservar-la i d'atendre el que això significa. Com veureu una mica també al final de l'explicació, jo penso que hi és aquesta majoria, jo penso que hi és aquest 50%, però és molt justa, i per tant hi hem d'anar-hi tots. Hem d'anar-hi tots, perquè si falla algú no ens en sortirem. I això obliga a tenir una actitud realment de respecte i de transversalitat davant de qualsevol independentista, no? Jo sempre dic, mai un independentista no pot ser un adversari d'un altre independentista, no? O serem, la independència de Catalunya serà fraternal o no serà, perquè si entrem en guerra civilisme dintre del moviment independentista, això realment no pot portar res de bo. Un tercer argument per mi molt important ha estat la batalla dels arguments. Aquí ha passat una cosa molt curiosa. En el partit de joc d'aquests anys, nosaltres sortíem a jugar, els independentistes, deien, vinga, va, comencem a jugar, comencem a debatre, no? Sí, no, què ens convé, etc. Però els oponents, els partidaris del no han volgut sortir a jugar al partit. S'han emparat amb uns àrbitres que han anul·lat la partida. I per tant, no hi ha hagut el debat que aquest país es mereix, un debat madur en el que al costat d'un independentista hi és un dependentista o un no independentista, i tothom justificant els seus arguments del per què considerava que era millor una opció o era una altra. Però això també a nosaltres ens ha permès, jo penso, avançar durant aquests anys, i si em permeteu fer-ho d'una manera que li ha anat bé al moviment independentista. Ens hem tret de sobre un cert sentimentalisme, un cert apel·lar a la identitat, per apel·lar, que no dic que no sigui important, però des d'aquest punt de vista, i fixeu-vos ara que és l'unionisme el que sempre està amb apel·lacions a la identitat, a on has nascut, a la llengua, i amb un punt que no és que ratlli, sinó que passa i sobrepassa l'insult, no? Jo a vegades he fet la presentació del llibre amb un altre llibre que també ha editat el Jordi, magnífic, Herois Indepes, que és un llibre fabulós perquè els que seguiu per Twitter el tema d'Herois Indepes sabeu que recollia les frases, tots aquests insults que hem anat rebent durant tots aquests anys, no? Nazis, el vagareu per l'espai, l'illa de Robinson, etc. I la teoria de la persona que recollia aquestes expressions era dir, no, en el fons són nostres, són independentistes que s'han infiltrat en les files unionistes i ens insulten, perquè així nosaltres reaccionem, no? I quan fèiem aquestes presentacions amb els amics dels Herois Indepes, jo pensava, el dia que vam ser capaços de riure
d'enfotre'ns dels insults que rebem cada dia pel fet de voler ser catalans, aquell dia vam guanyar, aquell dia vam desconnectar i ja vam dir, bueno, ja, escolti'm, ja no ens poden dir res més, ens ho han dit tot. I per tant, això penso que també en aquest procés cap a la independència de desconnexió mental, que també era molt important, doncs també ha sigut una batalla que hem pogut anar guanyant i tirant endavant. Tot això ens ha acabat portant, com us deia, a un moviment que ha anat creixent, ha anat agafant força, que s'ha anat consolidant. Això no és un suflé, això és un pal de quilo, quan mobilitzacions tan extraordinàries es mantenen durant tants anys. L'únic és que tingueu en compte que vivim en un país en el que, diguem que, tenim com a molt un 15% de share a favor. El 85% del consum televisiu d'aquest país, que és on arriba la gent, doncs, a la informació, sobretot, doncs no són precisament mitjans que estiguin a favor de la independència de Catalunya. Per tant, aquest clímax que sempre ens persegueix a l'independentisme, una mica tenebrós, una mica, diguem, de depressió, de minusvalorar la nostra fortalesa, jo penso que contra això ens hem de rebel·lar i hem de posar sobre la taula l'enorme fortalesa que té el moviment independentista. Jo recordo que l'endemà de cada 11 de setembre, d'aquestes animalades que hem fet tots plegats, que no ha fet cap país d'Europa, cap, ha sortit tots aquests anys a fer vies catalanes, ve baixes o el que fes falta, és que la setmana següent ja semblava que havíem, en lloc d'anar a haver fet la via catalana, havíem anat a prendre el sol a la platja o estàvem de compres al Passeig de Gràcia, no? I això és aquest clímax que es crea, perquè evidentment els mitjans unionistes els interessa doncs que entrem en aquestes depressions estranyes, però el que jo voldria sobretot transmetre, i en aquest llibre, és un afermament de la fortalesa del moviment independentista i d'una certa autoestima de tot el que hem fet i del que farem, perquè és així. I no, si només ho diguéssim, doncs continuaria no sent important. Però és que resulta que ho hem demostrat i a més a més hi ha xifres sobre la taula. Perquè tot això, i ens estalviem tot el martiri per votar, que tots ho heu viscut, i tot el que va ser enviar diputats a Madrid perquè poguessin votar, la llei de consultes recorreguda, el 9-N recorregut, el 9-9-N, tot això vam arribar a fer per arribar a unes eleccions plebiscitàries, que no existeixen enlloc del món, que és un invent que fem els catalans per poder votar, per poder comptar-nos, per poder dir on som, arriba el famós 27 de setembre. I el resultat del famós 48% és un resultat extraordinari, és un resultat increïble, votant pràcticament tot el país. I només tres dades a sobre la taula. Els independentistes, és a dir, Junts per Sí i la CUP, guanyen a totes les comarques del país. A totes. Això vol dir que guanyem el Barcelonès i l'Alt i el Baix Camp i el Baix Llobregat i el Pla de l'Estany, amb proporcions molt diferents, certament molt diferents, però guanyem arreu. I per tant això vol dir que el famós mite de que, ui, quan aquest país vagi a votar ja veureu, perquè la minoria silenciosa no sé què, no sé quantos, doncs l'hem de bandejar. Aquest país és prou madur com per enfrontar-se a la pregunta de si vol ser o no independent sense cap mena de fractura, perquè en democràcia no hi haurà mai cap fractura. Debats les coses, les votes i ja està. No passa res. Si hi ha una majoria en el país, doncs es tira endavant amb la proposta, i si no hi és, doncs no es tira endavant amb la proposta. I continues convivint civilitzadament. El problema és quan no pots votar. O el problema és, la senyora Josefina, doncs el franquisme, en el que em sembla que durant molts anys precisament no podíem expressar el que pensàvem. Primera dada per mi molt important, aquesta. Segona, amb aquells resultats del 27 de setembre l'independentisme hauria guanyat per més del 50% en qualsevol de les eleccions precedents. Qualsevol. Al Parlament Europeu, a Madrid, al Parlament Català. L'únic és que vota un 77% i benvingut sigui, tant de bo hagués votat un 80%, i això fa que aquell percentatge en aquestes eleccions concretes es quedi a 80.000 vots del 50%, que és la tercera bona dada. El tema no és que ens hàgim quedat
a 80.000 vots, és que només ens queden 80.000 vots per superar el 50%. Això vol dir que sabem perfectament on són, gairebé. I on són? Si diem que ja hi ha tot un sector de no, que es va manifestar molt clarament, PSC, PP, Ciutadans, hi ha una bossa enorme de 450.000 vots, des de Catalunya Sí que es Pot, el PACMA, el Partit Animalista. El Partit Animalista treu 40.000 vots a Catalunya. I si em permeteu una broma, a part de saber que estimem molt els pollastres, no sabem si volen la independència o no, encara, el PACMA. Per tant, en algun moment haurem de saber-ho. I aquí hi ha una bossa, com amb la resta dels 450.000 vots. I de tots aquests, només n'hem de treure un 15%. 80.000 d'aquí. Home, no sembla un objectiu allò inabastable, sinó sembla possible, no? Tenint en compte que les enquestes et diuen que a Catalunya Sí que es Pot i això, hi ha entre un 15 i un 20% d'independentistes. Per tant, estaríem en aquesta franja. Què vol dir amb tot això? Que la majoria la tenim, que és molt justa, però que el referèndum el podríem guanyar. I això és el que ens ha de donar aquest convenciment per començar la carrera dels 100 metres, a la qual anem, i després a veure també si queda una mica de temps per les vostres preguntes o opinions o suggeriments, el que creieu que valgui la pena d'expressar. Què ha de passar? La primera cosa molt important va ser la declaració del 9 de novembre, que em va fastidiar venir baix, però que en canvi, diguem, des d'un punt de vista nacional, és una dada molt important i uns fets molt importants, perquè d'alguna manera és la declaració d'independència. Si un país diu que es declara sobirà i que a partir d'aleshores no atendrà els requeriments del Tribunal Constitucional, és evident que aquesta declaració, que és inconstitucional, doncs marca tota la legislatura que tenim per endavant. I aquesta declaració tenia una annexa molt important amb tota una sèrie de mesures socials que impliquen que qualsevol desenvolupament que es faci sobre aquestes matèries seran declarades inconstitucional ipso facto, i les persones que prenguin aquestes decisions poden incórrer en inhabilitacions o en qualsevol mesura prohibitiva. No? Què vol dir sobre tot això? On tenim ara el punt més feble? En els nostres, en el poder local, en els ajuntaments, en companys regidors, doncs, o hi ha alcaldes que en aquests moments estan sent amenaçats, processats, investigats, perquè ells poden, ells d'alguna manera aproven resolucions administratives. Avui el Jordi i jo mateix podem dir qualsevol barbaritat i en principi sortirem per la porta i no passarà res. Però si aquestes barbaritats fossin un acte administratiu, doncs podríem ser investigats, processats, imputats, etc. Per tant, allà tenim aquest tema. Però l'important és que ja tenim una declaració que ens marca un punt també sense retorn. Perquè això ha d'anar així. Si mai en aquest procés cap a la independència fem un pas enrere, això no ho guanyarem. No ho guanyarem. Doncs sempre ens estem obligats a anar avançant, i anar avançant, i anar avançant, i falcant cada fase. Per tant, si hem falcat ja la declaració d'independència, només ens falta, només, proclamar-la. Un altre invent que hem fet els catalans. No existeix enlloc del món una declaració i una proclamació d'independència. Això per què ho hem fet? Perquè estem intentant trobar la manera d'escapar-nos de la gàbia com podem. I ho hem de tenir en compte. Perquè em dieu, fem una DUI i endavant, no? El problema de la DUI i endavant és que amb aquell resultat extraordinari del 27 de setembre ens vam quedar a 80.000 vots. I això ho hem de tenir present també d'alguna manera. Amb el Jordi i altres companys vam celebrar al voltant de l'11 de setembre de l'any passat el Catalan Weekend. I vam invitar unes 30 personalitats, catedràtics, politòlegs, periodistes d'arreu del món. 11 de setembre. I a tothom li semblava perfecte que consideréssim el 27 de setembre un plebiscit. Tota la legitimitat. Si no el deixen votar, vostè faci servir això com a referèndum. Cap problema. Ara, porti'm el 50% de vots. Porti'm-los. Val? Nosaltres no els tenim. I en algun moment els hem d'ensenyar aquest 50% de vots. Sabem que hi és. Si som capaços de portar-ho al sí o al no, però no els tenim tal com hem hagut d'intentar trobar una solució. Això és important que també ho tinguem aquí i deixem-ho de moment aquí.
Hem fet la declaració d'independència. Què més estem fent i què hem de fer en aquests 15 mesos que ens queden? Perquè va passant el temps, aquells 18 mesos amb els quals naixia la legislatura i que és un compromís entre els partits polítics i els electors, està corrents. No és que ara ens hi posem, no, ara ens hi posem i queden 18 mesos. No, no, ja ens hi vam posar quan vam escollir el president Puigdemont. Per tant, estem en els 100 metres. Ara què passa? Què s'està fent? S'estan creant les famoses estructures d'estat. Això vol dir que necessitem una hisenda catalana, necessitem una seguretat social, necessitem tota una sèrie d'organismes que ara no tenim i que hem de crear en aquests mesos. Conversa setmana passada, al Palau de la Generalitat, amb això de la Creu de Sant Jordi, de la revista Catalunya. El professor Carles Viver Pissunyer, que és el responsable de tot l'entramat jurídic que hi ha darrere de tot el tema de desconnexió. Llavors, professor Viver, com anem? Diu, ho tindrem tot a punt. Hòstia. I això diu, si els polítics volen i creuen que tenen la gent darrere, després en parlarem, tot això estarà a punt. Tot l'entramat jurídic estarà a punt. Perfecte. De fet, ja ho havia dit feia alguns mesos que això... I per tant, un missatge també penso que positiu és que en totes les conselleries, en tots els departaments de la Generalitat, s'ha fet un checking de les coses que s'han de fer, de les lleis que s'han de canviar, etc, etc. Que això no és vistós? No és vistós. Que això s'està fent a sota la taula? S'està fent a sota la taula. Que això hem de dir que ho interpretem que està dintre de l'Estatut perquè no sé què, ho estem havent de dir així perquè encara estem sota la legislació espanyola i per tant ho hem de fer-ho d'aquesta manera, val? El que us estic explicant de totes maneres té una derivada, que és la derivada berguedana, que dic jo. Pot saltar pels aires en qualsevol moment aquest calendari que jo us estic intentant explicar i compartir amb vosaltres, si arriba una inhabilitació a l'alcaldessa de Berga, si arriba una inhabilitació a la presidenta del Parlament, si les querelles contra el president Mas o les que hi hauran contra el president Puigdemont tiren endavant, perquè m'imagino que cap de nosaltres no deixarà que la presidenta del Parlament deixi de ser presidenta del Parlament. No? Per tant, entraríem en una altra dinàmica si això arribéssim aquí, en aquest punt. Però jo diria que no hi arribarem perquè Espanya sap molt bé el límit que té en tota aquesta operació, i juga bé les cartes fins on les pot jugar amb l'esperança de que efectivament nosaltres mateixos, doncs, a 5 metres de la meta, doncs, ens autodestrossem. Estructures d'estat per un costat, les famoses lleis que s'estan tramitant al Parlament, que haureu sentit, el Lluís Llach, que justament va substituir la Muriel Casals en el que és la ponència de la llei del procés constituent. Hi han també altres dos lleis molt importants, que és la llei de l'hisenda catalana i la llei de règim jurídic. Aquesta llei passa una mica desapercebuda, però és la més important de totes, perquè aquesta llei el que t'està dient és que et fixa un marc legislatiu català propi. I aquesta llei què dirà? Et dirà, mire, un país es governa amb milions de lleis, i en els temps moderns això va així, no? Codi civil, codi penal, llei de l'habitatge, milions de lleis. I aquesta llei de règim jurídic et diu, jo del Codi Civil espanyol agafo aquests quatre articles. A més, tinc el Codi Civil català, el dret civil propi. Del Codi Penal espanyol l'agafo sencer, perquè jo no tinc Codi Penal i, per tant, aplicaré el Codi Penal espanyol sencer. De la llei de l'habitatge, posem per exemple, no agafo res perquè tinc la llei de l'habitatge pròpia de Catalunya. És a dir, t'estàs fent el teu marc jurídic propi. I això voldrà dir que quan aprovem aquesta llei de règim jurídic, farem el que haureu sentit dirigit, passem de llei a llei. Vol dir això? Vol dir que haurem construït una altra estructura jurídica pròpia. I això ho diem amb molta alegria, passem de llei a llei, però com ja us esteu adonant, això vol dir que som independents, perquè en aquell moment ja tenim una legislació pròpia. I en aquell moment estem demanant, no a vosaltres, sinó al senyor Oliu i al senyor Feiner, del Banc de Sabadell i la Caixa, que a partir d'aleshores
els nostres impostos no els ingressin en el número de compte de la Hisenda espanyola, sinó en un altre número de compte, que és el de la Hisenda catalana. I el senyor Fainé i el senyor Oliu han d'apretar el botó correcte, perquè quan nosaltres diguem que això s'ha d'ingressar a la Hisenda catalana, la Hisenda espanyola immediatament enviarà un requeriment dient no, no, vostè envia-ho aquí. Perquè què haurà passat? Estaran xocant dues legislacions. La que nosaltres hem construït, la legislació catalana, que és la legislació emergent, i la vella legislació espanyola, que hem de fer fora, d'alguna manera, del país. Ara veurem com això ho podem solucionar. Per tant, si tot això està arribant en aquest punt, d'aquests 15 mesos, primavera de l'any que ve, una mica més, ens trobem en un moment en què podem fer dues coses. Aprovem aquestes lleis, que són absolutament inconstitucionals, i en el moment que s'aproven són 30.000 alarmes vermelles, tots els tribunals constitucionals del món s'activen, tothom és inconstitucional, etc. Ja no com ara, que és cada divendres, sinó que tot, i tothom va a la presó, per entendre'ns, així ràpid. O podem no aprovar-les, les lleis, que és un altre escenari, que després us explicaré. Jo el que penso, per on hauríem d'anar, després altres alternatives. Imaginem que aprovem aquestes lleis, val? I per tant, fet un pas enorme. Tenim una legislació catalana que s'ha d'imposar. Si ens hem donat 15 mesos és perquè necessitàvem les estructures d'estat perquè això pugui rutllar i puguem controlar el territori. I em direu, ostres, si som inconstitucionals, si aquí està passant tot això, com ens en sortim d'aquest punt, no? Doncs com ens hem sortit sempre, amb la gent. Jo en el llibre poso molt èmfasi en lo vital, lo extraordinàriament, la peça clau, que serà la mobilització ciutadana en aquell moment. Ho ha sigut sempre, però en aquell moment encara més. Hi ha un professor americà que parla de que en els moviments de desobediència cívica pacífica, que és en el que es troba el català, hi ha tres fases. Diu, primer protestes, després no cooperes, i si cal, en tercer lloc, substitueixes. Nosaltres fins ara hem protestat, els 11 de setembre protestem tal qual. Bé, ara arribarà el moment de no cooperar, o si voleu, de cooperar només amb el Parlament de Catalunya. Però hi haurà aquest moment, i aquest moment ja no és surto l'11 de setembre, aquest moment és surto de casa i no sé exactament massa bé quan tornaré. Perquè estem en aquest escenari que alguns ja han començat a parlar d'escenaris gandians. Només amb aquesta mobilització de la gent tindrem prou força com per canviar la situació. Al meu entendre. I em direu, i amb això és suficient? Què ha passat en aquest moment, d'aquí 15 mesos? Lleis aprovades, tot és inconstitucional, nosaltres mobilitzats... Dos legislacions en pugna. Aquest és l'escenari, si fem el que hem de fer. Per tant, també què està passant? Hi ha uns problemes que ningú no vol que hi siguin, però hi són. Per primera vegada, Catalunya esdevé el que en els informes del Consell Assessor de la Transició Nacional es diu una qüestió ineludible a nivell internacional. Ells parlen amb aquestes paraules tan boniques, qüestió ineludible, nosaltres en podríem dir som un problema a nivell internacional. Per primera vegada Catalunya és un problema. És un problema perquè ara sí està afectant interessos aliens. Per tant, a les empreses estrangeres a Catalunya els interessa que això no sigui un problema. I estan trucant a les seves cancelleries. I en aquell moment en què està passant tot això, la senyora Merkel o el senyor Cameron o qui sigui, agafen el telèfon i truquen. I poden trucar dues persones. Poden trucar el senyor Rajoy de torn, qui sigui, és igual, hi hagi a l'estat espanyol, això no canvia, o poden trucar el senyor Puigdemont, el nostre president. Poden trucar el senyor Puigdemont i dir-li, escolta'm, això és una animalada, tireu enrere, que això no podeu seguir per aquest camí. Llavors el senyor Puigdemont pot fer dues coses, tirar enrere o dir no, perquè jo tinc un compromís amb la ciutadania i per tant seguim endavant. I això només ho pot dir si nosaltres hi som. Només ho pot dir si se sent amb el poble darrere. Per tant, una altra vegada tot torna a girar en funció de que la gent realment estigui donant aquest suport i estigui amb aquesta mobilització extraordinària. Però pot trucar
la senyora Merkel pot trucar també al senyor Rajoy i dir-li, escolta'm, això comença a ser una, això és una qüestió ineludible, hem de resoldre-ho ara sí, que això, aquí, aquestes dues legislacions, això ja és un follon, ningú no hi vol perdre aquí bous i esquelles, feu alguna cosa. I és quan podem tenir la possibilitat de que efectivament d'alguna manera hi hagi un referèndum a Catalunya, de la qual jo sóc molt escèptic, perquè Espanya no penso que no el concedirà mai, no sé que vingui molt forçat en una situació tan extraordinària com aquesta, perquè Espanya està constituïda en base a la... és un estat unitarista i per tant no accepta que hi hagin coses que puguin decidir unes respecte de les altres, i sobretot perquè és un precedent. O sigui, que Catalunya pugui votar un cop vol dir que podria tornar a votar d'aquí uns anys una altra vegada, i això és el que no pot acceptar mai l'estat espanyol, que hi hagi un precedent, i això és el que hem de forçar també nosaltres, guanyem o no guanyem la independència, que el nostre llegat per les generacions que venen siguin del precedent d'haver arribat fins al final, perquè si no enviem aquest precedent, el precedent de la senyora Josefina aguantant durant el franquisme i donant classes en català, si ara nosaltres no arribem al final, què diran les generacions que venen? Vull dir que hi ha aquest problema. Per tant, tot plegat és prou complex, però alhora tenim les possibilitats i les peces com per jugar i passar la partida. I a tot això em direu, bueno, Quim, i el del 50%? Com ho solucionem? No? Perquè hem d'ensenyar un 50% i estem en aquest escenari. I jo en el llibre és on proposo, aquí, si heu sentit, aquí em separo una mica del que és fins ara la versió més oficial, diguem. Jo penso que el que hem de forçar nosaltres aleshores és el referèndum, sí, però el referèndum unilateral, el referèndum que nosaltres proposem a la ciutadania. Catalunya proposa a la ciutadania aquest referèndum que et salva tot el que s'ha estat fent fins ara, durant aquests mesos, i que porta a decidir sí o no, doncs, sobre la independència de Catalunya. I també em direu, però com et deixaran fer un referèndum unilateralment si tot és inconstitucional? Certament tot és inconstitucional, però és que nosaltres ens hem declarat sobirans, estem ja en un altre escenari, estem aplicant la legislació catalana i estem forçant-nos a arribar en aquest sí o no de definitiu, no? Jo penso que això és un escenari plausible, si tirem endavant, que ens hi puguem trobar. Una altra possibilitat que hi ha, i amb això també simplement l'obro, i ara, si voleu, doncs ho comencem a debatre, perquè tampoc no voldria, sobretot en aquesta última fase del referèndum unilateral, donar la impressió que només hi ha aquesta via. Jo penso que el pany de la gàbia es pot moure en aquests 15 mesos, per les inhabilitacions, que ho podrien canviar tot en qualsevol moment, perquè a nivell internacional no sé què, poden passar coses. Per tant, el pany final també una mica ja el veurem. Si nosaltres som capaços d'arribar a la llei de règim jurídic, si nosaltres creem aquesta legislació, una mica el pany final, no et diré que sigui el menys important, però ja estem en un escenari... bueno, que depèn de nosaltres que ens en sortim o no, però també podria passar un altre el pla B, que és que fem les estructures d'estat, que tramitem totes les lleis fins al moment en què s'han d'aprovar en el Parlament i que en aquell moment decidim que no les aprovem, sinó que convoquem unes eleccions, que n'hi direm constituents, en el qual d'alguna manera direm, si tu... unes eleccions al Parlament, com les que hem tingut ara. Imaginem-nos un altre Junts pel Sí, un altre CUP i un altre Catalunya Sí que es Pot, que no es decidirà. I tu diràs, el Junts pel Sí dirà, escolta'm, si em votes, totes aquelles lleis entenc que estan aprovades. I per tant, estàs també fent, entre cometes, un referèndum en el que tornes a jugar-te el 50%, també, amb unes eleccions plebiscitàries.
Quin és el problema d'aquesta via? O quan s'està parlant d'eleccions constituents, una altra vegada al Parlament de Catalunya, com les que hem fet el 27 de setembre, que tornarem a tenir una massa de vots que no sabrem on posar-la. Ens tornarem a trobar, molt probablement, amb uns grups des del PACMA a Unió Democràtica, a Catalunya Sí que es Pot, que poden seguir jugant en aquesta ambigüitat. I per tant, podríem tornar a entrar en un bucle del qual no ens podríem sortir. Jo per això una petita creuada per aquest referèndum unilateral que penso que ens obliga a tots a tirar endavant. En qualsevol cas, espero que no us hagi dit res que vosaltres ja no sospitéssiu. És a dir, quan vam decidir que volíem ser independents, tots sabíem que arribaríem en aquest punt. M'imagino que no hi ha ningú a la sala que podia imaginar-se que l'estat espanyol doncs negociaria, faria un referèndum, ens posaria les coses fàcils. Si volem ser independents ens ho hem de guanyar. I si ens ho hem de guanyar només depèn de nosaltres. I nosaltres som nosaltres i una papereta de vot. I si no podem votar ja només som nosaltres. I per tant vol dir ser les places, moure's, implicar a la ciutadania, no? I clar, això arriba en un moment en què si no ho fem i no seguim avançant, si no falquem aquest moment, doncs serà molt complicat que la credibilitat que té el moviment independentista superés una marxa enrere ara, no? Per això jo us animo, amb sent conscients del que hem fet fins ara, amb la fortalesa del moviment independentista que té, el ser conscients de que som majoria, que no hi ha una alternativa a seguir avançant, ho fem, avancem, i que ens preparem pel que vindrà, amb confiança i amb responsabilitat, també us he de dir. Jo també penso que hem de ser prou confiats amb el govern que està fent el que ha de fer, confiats al pacte que hi ha de la legislatura perquè tothom tiri endavant, i alhora amb responsabilitats. Jo no vaig estar massa d'acord amb la proposta que va fer la CUP de tornar a votar la resolució del 9N. Confiem que ho fem i siguem responsables per desobeir quan tots haurem de desobeir i de tirar endavant. Jo em sembla que en aquest sentit sóc prou explícit, no? Però és que això ara estem en un moment que de bo, si no tirem endavant i no arribem al final, si ara ens quedéssim atrapats en algun bucle o en algun moment, perdrem aquella energia de canvi que té el moviment independentista. I en aquest sentit, la paraula canvi, la paraula carregar-nos l'immobilisme, carregar-nos l'establishment, la bandera del canvi i de la regeneració, penso que és una bandera que l'independentisme ha de treure. L'únic lloc de l'estat espanyol on pot haver una república és a Catalunya. Doncs tothom que vol canviar les coses, l'únic lloc on ho pot fer és a Catalunya. I en aquest sentit penso que hem d'apretar contra tots aquests partits que viuen en el dret a decidisme, no? I que és una cosa també molt, molt extraordinària, no existeix enlloc del món algú que té per bandera el dret a decidir només. No? Em sembla molt bé, només faltaria, però és que hi ha un moment en què has d'exercir aquest dret, tens el deure d'exercir aquest dret a decidir, no? Perquè això no pot ser eternament, no, sí, tenim el dret a decidir, bueno, i com ho exercim, com ho fem, en això estem, i com que és tan complicat, per això ens hem inventat totes aquestes coses, però el que no pot ser és que et passis tota la vida dient sí, tenim el dret a decidir i mai de la vida t'imposis a exercir-lo, no? Això em sembla que és una certa estafa intel·lectual, no? I per tant no hi hauríem de caure també aquí. I per això hem de, penso jo, pressionar o almenys convidar aquesta massa tan important de gent indecisa, penso que no, de gent que no vol decidir en el fons, i de dir-li, però si no passa res, és que si vols votar que no, vota que no, però perquè el que volem saber és si aquest país, els nostres compatriotes col·lectivament, volem ser independents o no. Per això fins i tot, i acabo, desdramatitzem un possible no ser independents. Jo és que arribo fins a aquest extrem com per en canvi dramatitzar el que no corréssim els 100 metres. Jo si correm els 100 metres i no creguem la meta perquè no sé què, haurem fet el que havíem de fer, i escolta'm, allà queda i és un llegat per les generacions que venen.
Però si no els correm, què serà de nosaltres, no? Com ens miraran a nosaltres? Res més, si teniu alguna pregunta, doncs amb molt de gust entrem en un col·loqui. Moltes gràcies. Molt bé, doncs algú vol fer una pregunta sobre el que hem estat comentant? Avui el Tribunal Constitucional és un festival. Ha tornat a fer la seva feina. Uh-huh. La Marta Rovira acaba de piular que la millor manera de seguir endavant és sortir la resolució i ratificant la llei. Això és real? Realment la llei es tirarà endavant encara que el Tribunal Constitucional l'hagi bloquejat? Sí, es tirarà endavant, però insisteixo que els dos bàndols estan mirant al mil·límetre i encara que tu diguis i farem bé tot això per aquesta llei o per desobeir aquesta llei no es precipitarà, vull dir que jo penso que tot això aquí hi hauria una altra impugnació, s'hauria de portar no sé què tal, vull dir que tu seguiràs encara avançant amb una certa normalitat o no impossibilitat de seguir avançant en aquests 15 mesos. Jo tinc aquesta impressió. El que sí que ja ho podria canviar tot és una inhabilitació a la presidenta del Parlament. També us puc dir, i ja que estem en família, us en recordeu que els grups, bueno, el PSC, el PP i Ciutadans van presentar al Tribunal Constitucional abans de que es constituís el Parlament, no sé què, perquè no es pogués constituir el Parlament. Jo en aquells moments vaig tenir l'ho... Oi? Perquè era, bueno, perquè deien que no sé què havia passat en la convocatòria i tal i qual, bueno, qualsevol cosa. Us puc dir, ens vam reunir Òmnium, l'Assemblea i els partits polítics i els parlamentaris, i si hagués sortit que el Tribunal Constitucional no deixava o deia que no et podies reunir, es anava al Parlament i s'entrava al Parlament i es votava. Era una decisió unànim de tots. Vull dir que a vegades hem de tenir aquesta confiança de que hi haurà aquell moment en què tothom ho farà. I penso que és... Jo el poso com un exemple que ens encoratgi. Vull dir que a vegades ja sé que un diu no sé què, l'altre no sé què, tal. I tot hi ha un soroll que també ens l'amplifiquen perquè tots entrem en aquests dubtes d'uns i uns altres, no? Però si no confiem ara en un Lluís Llach, per exemple, qui ens queda? Si no confiem en el president, en el vicepresident Junqueras, que és que qui ens queda? En qui confiarem? El Llach va dir l'altre dia, fa una setmana, diu, si hagués vist per una mil·lèsima de segon que el govern està fent el que fa o que està tirant enrere no sé què, foto el camp. Això ho va dir el Llach, no? Jo, sincerament, per això penso que hòstia, que confiem i que ara... evidentment, d'aquí 15 mesos, escolti'm, tot a punt per aquest escenari, preparem-nos per aquest escenari i anem tots a la no cooperació en aquest escenari. Això també el joc és aquest, eh? Però amb alegria, no? Vull dir que podem seguir fent-ho amb estil Muriel o Carme Forcadell, igual, no té per què canviar el sistema. Sí, has posat molt èmfasi en la tramitació i l'aprovació d'aquesta llei de jurídic. Sí. I has dit també que era importantíssim que hi hagués un suport i una convicció popular perquè la llei tirés endavant. Mm. I després has esmentat també els líders internacionals, el Merkel. Jo, la meva pregunta és, aquestes alçades de la pel·lícula, es té informació i hi ha de quins suports dels estats europeus i no europeus o de quin grau d'implicació hi ha de cara a donar suport a la possible independència? Uh-huh. Això el Vicent Partal de VilaWeb sempre ho explica molt bé. Ell ha viscut bastants processos d'independència i diu, el dia abans de no sé quin país que anava a declarar l'independència, Eslovènia. Bueno, l'Obama o no sé qui deia, mai de la vida aquests seran independents, mai de la vida seran independents, el dia abans, no? Els russos, o els russos, o no sé què. Bueno, i van ser independents. Vull dir que
Jo penso que també sabem que el tauler de jocs del Club d'Estats, que és en el que vivim, té unes regles. I si tu, i la regla principal és que jo no et diré mai de la vida que tu t'acceptaré la independència fins que no siguis independent. Això és així. Fins que nosaltres encara no ens hem convertit en una qüestió ineludible. Això també tinguem-ho present. Ara, també és cert que s'està contactant amb tothom, que s'estan fent unes gestions extraordinàries a nivell internacional, que s'han fet també, certament, i que per tant hi ha un gran coneixement de la causa catalana, però també t'estan dient, bueno, vostès diguin-me què volen fer, perquè en el fons encara no ho hem dit, encara no hem fet un pas irreversible, encara estem sota una legislació espanyola, encara no ens hem desenganxat. El dia que passi això, el dia i que aquests estats vegin que la gent hi és, que fem un referèndum unilateral i el guanyem, o que no tinguis cap problema, que t'acceptaran. Des de la sentència del Tribunal Europeu de Justícia sobre Kosovo, i aquí la gent, Kosovo, ja, no, Kosovo, sempre agafeu aquest exemple. Ningú no vol ser com Kosovo, però d'una llei, perdó, d'una sentència, doncs hi ha uns fonaments jurídics. No? Des d'aquesta sentència famosa, que tu ja saps com surts de la gàbia. I la gàbia és, fes un procés pacífic, fes-lo democràtic i porta'm la majoria de vots. I és això. Però ho hem en algun moment. Per això, aquella nit electoral, el Baños no diu, farem una duï. Això se l'ha criticat i no sé què, però penso que és correcte. Perquè tu dels resultats del 27S, primera sensació és un èxit extraordinari, bestial. Ho tenim a tocar, ho som, és increïble. Senyora Josefina, és inimaginable que després de tot el que hem passat, ai, i aquest país vol ser independent. Acollonant. Ara, tia, no tenim el 50%, això també ho hem de tenir en compte. I en algun moment, d'alguna manera, com puguem, hem de presentar-lo, aquest 50%, perquè si no, no tindrem el reconeixement internacional. Això sí que seria fatal. Ara, si provoquem la tempesta política perfecta en aquests 15 mesos i passa tot això, però sobretot passa que nosaltres hi som, com hi hem estat fins ara, a 2 milions de persones no ens posaran a la presó. No? Ara, si n'hi van 15, sí. I aquell serà el moment dels 2 milions, eh? Jo penso que, però sense cap problema, alegrament, festivament, sabent que tenim una majoria, que no hi ha una alternativa, i sabent que si estem en aquest escenari gandià, els amics de Podemos s'ho miraran des de la televisió de casa. La senyora Colau no baixarà a la manifestació en aquell moment i em diràs, podem perdre vot moderat? Podem perdre suport moderat, que si anem a un escenari d'un xoc de legislacions, pensi que no és la manera, pensi que podem prendre mal, que seguir amb el procés i potser això no és tal. I et diré que coneixes algú que hagi deixat de ser independentista? És a dir, si algú ha desconnectat i ha dit que és independentista, ja ha desconnectat. I jo penso que aquí serà, no? No ens ha de fer por, i si fem les coses com les sabrem fer, no ens ha de fer por. Ho deia molt la Muriel, l'únic problema que tenim és la nostra por. Si hem desconnectat i ens hem tret de sobre la por, no hi ha massa problemes. I quin... El principal perill o l'únic perill que hi ha és el síndrome Ducati, per entendre's? Que no ens trobem doncs, com el de Viciós o Lianone, que algú surt hiperventilat i que algú vol més protagonisme del que té, o sigui, i que al final ens acabem xocant entre nosaltres. Aquest és el principal perill, més que el perill extern. Que... Sí, i el de no córrer els 100 metres també era un perill, però i jo insisteixo que això són tres palanques, no? La de la confiança, la de la responsabilitat i la de la desobediència, i amb tot això hem d'anar jugant alhora.
i hem d'arribar en aquest moment i provoquem-la nosaltres, siguem prou intel·ligents com per provocar nosaltres el moment de política de tempesta, el moment perfecte. Jo no ho veig així, vull dir, i home, és que no cada cop, no cada any, doncs tens l'oportunitat de fer la independència al teu país, potser, no? Portem 300 anys que no, això no ho practiquem, diguem. Llavors, potser estaria bé que per una vegada volguéssim guanyar, no? I només guanyarem, tenim aquesta majoria, podem guanyar, però si no hi anem tots, no guanyem. Llavors, ens hem de posar al cap de que hi hem d'anar tots, i és així, i hem d'anar des de l'Antoni Castellà fins a l'Anna Gabriel. I llavors dius, bueno, i com ho fem? Com ho fem? Perquè és que hi hem d'anar tots, no? I això, l'assemblea Òmnium van saber trobar un espai on això passava, i se suposa que això ho hem traslladat a un pacte de legislatura. Jo ja sé que van ser 3 mesos espantosos els de les negociacions aquelles després del 27S, i que tothom té tal i qual i qual, però si alguna cosa és positiva és que sortim amb un pacte de legislatura de tothom. No ens havia passat mai que anéssim tots. Per tant, home, aprofitem-ho. És que ho tenim tot per aprofitar-ho, eh? I per tant seria molt dur, perquè realment seria culpa nostra, eh? No guanyar la independència. Josep. Seguint una mica el fil del Jordi, que estàs dient, jo crec que també en gran part és qüestió d'intel·ligència. Sí, sí. Vaig llegir no fa gaire un article del Ferran Mascarell, que és dels que realment escriu amb més encert sobre aquests temes, i va dir que ell a Madrid una de les grans coses que feia era parlar, dialogar. I va dir, les preguntes més intel·ligents venen dels ambaixadors. I això em va alegrar molt, però jo em vaig pensar si per la nostra part també hi ha aquesta intel·ligència, és a dir, com sap el Jordi molt bé, no es corre només amb força i només amb convenciment, sinó també amb intel·ligència. Certament. Jo crec que en aquest moment, qui sigui, és igual, pel partit que sigui, jo crec que recomanacions que heu de fer els que esteu una mica dialogant amb tots, perquè no, és que siguin intel·ligents, que no es deixin portar per la rauxa que moltes vegades ens ha perdut, encara que sigui retardant, no quedar en parlar de dates, ni parlar de coses secundàries, sinó que juguin amb molta intel·ligència. Perquè els de l'altra banda són intel·ligents, són gent intel·ligents i molt bregats, i tenen molta experiència. Sí, nosaltres, en general, doncs, no l'hem utilitzat gaire en la política, la intel·ligència. L'hem utilitzat en altres coses, que això som un poble que respon, però en el camp de la política potser no tant, no? No ho sé, l'impressió que tinc. I crec que Òmnium, com l'assemblea, esteu en un lloc per recomanar intel·ligència, no prudència, intel·ligència, que no és el mateix, no? Sí, per fer els passos en el seu moment, crec que pel que estàs dient, endevino això, i a mi em va alegrar molt, doncs, pensar que els que ens fan preguntes interessants, que són aquests ambaixadors, que estan a Madrid, doncs són gent intel·ligent. Això també em va vaig alegrar. I diu, en canvi, les preguntes tontes venen d'altres persones, no vaig pensar que eren els polítics, molts dels polítics de Madrid, però aquests no són els que manen, eh? Els que van són més intel·ligents, eh? Sí. Bueno, sí, sí, no? I la prova és que portem 300 anys a la gàbia, vull dir que no ens n'hem escapat, sí, sí. Aquest és l'autèntic dolor, no? És a dir, en el fons, és així, no ens n'hem sortit. Però també per què no ens n'hem sortit? També hi ha un fet molt important, mireu, i amb això acabo, però quan acabava les visites al Born, si algú hi ha estat, quan fas la visita pel jaciment, a sota, o quan fas a sota de les plataformes, hi ha una sala que és la sala de les bombes. Es van trobar 300 bombes en les excavacions, que no és que les bombes fossin les que van destruir aquelles cases, no? Com sabeu, aquelles cases van ser obligats els propietaris d'aquelles cases a destruir-les 3 anys després de que s'acabés la guerra, després del 1717, per construir la ciutadella. Però bueno, com que estaven a primera línia de l'atac, doncs lògicament moltes bombes hi van anar a petar i es van trobar allà. Doncs quan arribàvem a la sala de les bombes, allò quan era un públic amic i podies aprofitar per fer una mica de meeting, doncs jo sempre els deia el mateix, dic, escolta'm, ens en podem sortir per dues coses.
Dic, una, diguem, geopolítica del moment, no?, del segle XXI, que és que ja no ens poden caure aquestes bombes a sobre. Però són espectaculars, eh? Són unes boles de pedra i algunes de ferro també brutals, no? I recordeu que cada 50 anys s'acostumava a bombardejar els catalans, eh? Per tant, això no ens pot passar. És la primera generació que no li passa. No li passa. I vulgues o no, això és molt important. I dos, treia el mòbil. Dic, i això també és el que ho ha canviat tot. A internet ja som una república lliure, ja està, ja ens hem desconnectat, no? El problema és que ara hem de trobar la manera jurídica d'acabar això, de resoldre-ho. Però l'important és que hàgim desconnectat, que ens connectem, ens hàgim desconnectat d'Espanya, però que ens connectem entre nosaltres a través de les xarxes, que riem, que ens enfotem. Tot això ha anat creant una manera ja, no? Això amb els herois indepes, o amb, clar, és que ens insulten, o això, dius, ah, és divendres avui, doncs a veure què haurà recorregut el Tribunal Constitucional, ha. Vull dir que ja estem en aquests escenaris. Això, en el fons, té una part molt positiva, no? Però el que fem així, i des d'ara és l'hora, envies un email a 500.000 persones per poder anar a no sé on a fer no sé què, ja, això tampoc no és la primera generació que ho té, i això és el que ens ha permès també arribar fins aquí, i hem de ser conscients, doncs, que ens ha obert una possibilitat i que ens fa més responsables que ara les generacions que venen. Diu, hosti, tios, és que podíeu ser independents i no ho vau ser, és que ens diran això els nostres fills, si no ho som. Vull dir que, per tant, bueno, hi ha un punt de responsabilitat pel que sent, que ara havia tingut un moment, no, en les històries dels pobles això, pam, ara tu, perquè si no, mira, els escocesos van votar que no, i a veure quan poden tornar a votar, però ells viuen en un règim democràtic i per tant ja algun dia tal, nosaltres hem de agafar una oportunitat al vol, i ara hi és, després de tot el que hem fet, no? Ja només ens queda tirar-nos per aquí dudes els a l'11 de setembre, perquè hem fet de tot, no? O això, o natació sincronitzada, que també seria una altra possibilitat. Molt bé. Molt bé, doncs, escolteu, moltes gràcies per haver vingut. Gràcies al Quim, a la Rosa, a la gent d'Òmnium al Camp, doncs, que han organitzat aquesta presentació. Jo molt content que hagis pogut estar aquí, ja que el 9N no vas poder, perquè sí. Havies d'estar, el meu havia d'estar a la declaració del Parlament. I bé, escolta, jo, si algú vol que el Quim li digui el llibre, li quedarà encantat, i després ens anirem a piular amb els de Valls Pingüà. A piular. Gràcies. Moltes gràcies.